vinya, sens dubte, la protagonista del mes. Setembre és l'època de la verema per excel·lència. Ara bé, no és aquesta l'única feina que podem fer. Per exemple, el nostre hort és un bon moment per cuidar les tomatigueres. I un dels consells que podem fer és anar podant la planta, anar llevant les fulles que siguin un poc més seques, anar llevant els ulls per donar-li força a la planta i que vagi creixent per amunt. En el cultiu de les tomatigueres, allò que feim és treballar un poc la prevenció. La prevenció, en aquest cas, la feim en dos cultius, que és la rosa mística i la fulleguera, que ens serveixen per el tema de repel·lir insectes o bacteris que puguin anar a la tomatiguera. És una manera molt senzilla, molt fàcil, i nosaltres, a part que ens dona molt de color, podem aprofitar una miqueta també el gust de la fulleguera i ens serveix per treballar millor sort. També és el moment de coi carabassins o mongetes. Ja ho diu el refranyer popular. Al setembre cadascú cull el que sembra. El cultiu de la mongeta és una lleguminosa, és una planta molt estimuladora del sol, de la terra, que com que agafa el nitrogen, la veritat és que va molt bé com a precedent d'altres cultius. Quan acabis cultiu de la mongeta hi poden sembrar altres coses i això ens anirà molt bé per la terra. I com totes les lleguminoses, té molta proteïna, molt important per l'alimentació, tant nostra com dels animals. Però aquestes no són les úniques tasques que poden fer el que queda de més. Preniu nota.